Hem incorporat també dades dels comptadors que hem col·locat a la ciutat, que de fet ha col·locat l'Associació de Comerciants d'Olot, són 11 comptadors als carrers, que s'han col·locat per un període de 3 setmanes per conèixer el moviment dels ciutadans en diferents carrers, no només específicament per l'Olot per dos, però hem aprofitat aquestes dades també per conèixer l'afluència de gent.